Jo vaig entrar aquí com a professora, si es pot dir com a professora, cap allà al novembre. Vaig veure un avís en el grup de WhatsApp de l'associació de Pomezia i es demanava algú per fer una classe de conversa de castellà. Crec que inicialment ja es deia també que era per un grup de dones marroquines. I vaig pensar que em semblava una manera perfecta de col·laborar amb aquesta associació. Jo no visc en aquest barri, visc al barri del costat, però vaig seguint aquesta associació perquè m'agraden molt les iniciatives que fan. Ho vaig entendre més com una classe de conversa. Aquí l'important no és tant l'excel·lència acadèmica, jo no soc professora professional, sinó el fet d'anar agafant familiaritat amb l'idioma i sobretot tenint en compte que és un grup heterogeni. N'hi ha alguna que fins i tot no sap ni llegir i escriure, no? Vull dir que són nivells molt diferents. Es basa més en l'ajuda mútua i en el perdre la vergonya, que en aquest sentit doncs, crec que funciona força bé. Des del començament van començar, em sembla que ja des del primer dia hi havia com, si no recordo malament, eren unes 9 o 10 persones, en principi tot dones. Després es va sumar algun noi, primer un sol, després ell també va portar a 2 amics més, amb la qual cosa s'arriben a donar unes dinàmiques molt simpàtiques en què les mateixes dones, les que mantenen més, en van seguint la classe i elles mateixes van parlant, van introduint en el tema a les altres. Així que és una classe molt dinàmica, amb molta participació i poc formal, no és gens formal. Jo els vaig preguntar què és el que, digueu-me, quines són les situacions quotidianes en què més noteu la falta de comprensió. I evidentment són les situacions quotidianes de quan vas a comprar, què passa quan vas al metge, què passa quan vas a l'escola, tota la relació amb l'escola, les notes dels professors, les assignatures, etc. Aquesta classe jo crec que sobretot més que la familiaritat amb l'idioma, també té tot un component de barreja, de conèixer-nos, de transmetre codis culturals. És evident que una persona migrant ve amb la seva motxilla els seus codis culturals, les coses, els seus valors, les seves formes, i forma part d'aquest entrar a viure en un lloc que d'entrada, no oblidem, és molt discriminador amb la població migrant. Som un país, com tota Europa, amb una política molt discriminatòria. Per tant, és important que en tot el que fem, també en les classes de castellà, també anem com donant pistes de com moure's en un món que és molt hostil amb la gent migrant. Així que, diguem que això forma part també de la classe. Aquestes classes es fan els dimecres, són 2 hores, de 5:15 a 7:15, al local de Pomezia, a la Florida. Aquest grup continua obert, s'hi pot afegir qui vulgui. Crec que tenim capacitat per incloure a qualsevol persona que vulgui introduir-se a començar a parlar el castellà, més enllà del nivell que tingui. Yo vengo casi 2 años en Pomezia. Antes no sabía hablar español. Cuando a veces vengo aquí en Pomezia con chicas que trabajan aquí, yo practicar un poco. Cada vez me aprender una palabra o cada día aprender algo de castellano. Sí, me gusta la escuela popular idiomas porque hablamos castellano, practicamos con chicas marroquíes, también vienen aquí para aprendemos juntas. Sí, he recomendado a mis amigas del barrio y también vecinas marroquí, porque aquí vive mucha gente marroquí. Yo hablo con ellos para venir aquí, para aprendemos juntas, porque ellos tienen ganas de aprender castellano.